Hola, sóc en Joan Falcó, conductor del microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Aquest cop parlarem de Spy X Family, una sèrie d'espies i comèdia familiar que ha triomfat a tot el món, com a manga i anime. Els seus personatges han creat una legió de seguidors al món del cosplay. Us convidem a conèixer la família d'espies més disfuncional i particular de la història del shonen, creada pel mangaka Tatsuya Endo. La sèrie va començar a publicar-se de forma gratuïta a l'aplicació lloc web Shonen Jump Plus el 2019. Una adaptació de l'anime està realitzada per Wit Studio i Cloverworks. La primera part es va emetre a l'abril del 2022 i la segona a l'octubre del mateix any. El manga s'ha convertit en un dels millors èxits de Shonen Jump Plus, amb vendes de milions de còpies impreses i digitals al Japó. La seva adaptació a l'anime ha aconseguit alts nivells d'audiència i ha estat molt elogiada per la crítica. Editorial Ivrea va adquirir els drets de publicació i el distribueix a Espanya des de l'abril del 2020. Tatsuya Endo, nascut el 1980, ja ha tingut èxits anteriors a aquesta sèrie, amb títols com Titsa i Gekka Binjin. Abans de debutar, Endo va treballar com a assistent per a sèries de manga com Ao Exorcist i Fire Punch. Va ser guiat pels mangakes Yasukiro Kano 4 i Yoshiko Nishi. Endo també va començar la seva carrera creant one-shots. L'obra de Tatsuya Endo, com ja hem dit, va començar amb one-shots. El primer amb el Seibu Yugi, un one-shot de l'any 2000. Posteriorment va anar fent diverses produccions i la seva primera sèrie és el Syoubu Yugi de l'any 2008, un recull de històries curtes. Posteriorment va fer Gekka Bijin i diversos one-shots. El més destacat és l'Spy un shot del 2018 que marca els antecedents de l'Spy X Family, la sèrie que porta dibuixant des del 2019. Parlem de la història que ha enganxat a gent de tot el món. Ostania i Westalis fa dècades que estan en guerra freda. Westalis envia el seu millor espia, Twigleek, en una missió ultrasecreta per vigilar els moviments de Donovan Desmond, que dirigeix el Partit Nacional per la Unitat d'Ostània, que vol ensorrar els esforços de pau entre els dos països. Twigleek, amb la identitat civil de Lloyd Forger, ha de formar una família per complir la missió i mantenir la pau entre els països. Twigleek desconeix que la nena que va adoptar com a filla, Anya Forget, posseix poders de telepatia, mentre que la dona amb qui va acceptar casar-se, Yor Breyer, és en realitat una assassina professional al servei d'Ostània. Quan parlem d'una sèrie solem parlar dels arcs argumentals per saber a quin punt de la història ens trobem. En aquest cas els noms dels arcs són creats per fanàtics, amb l'excepció de la Doggy Crisis Arc. No són oficials i estan subjectes a canvis en qualsevol moment. A més, les missions extra i les missions curtes no formen part dels arcs del manga, però han esdevingut part dels arcs de l'anime d'aquesta història. Anem a fer un repàs als personatges que formen aquesta peculiar família i el món que els envolta. Lloyd Forger és un espia de Westalis que canvia el seu nom i l'historial de vida a cada missió. Amb l'operació Strix es veu obligat a assumir l'identitat de Lloyd Forger i formar una família falsa a manera de façana. Yor Forger és una dona amable de 27 anys que en realitat és la millor sicària d'Ostània, encara que la seva vida pública treballa com a empleada a l'Ajuntament de Berlín. Per evitar ser descoberta es va obligada a buscar un nuvi o marit i per això accepta la proposta de Lloyd de fingir estar en una relació, ja que creu que Lloyd és un psiquiatre vidu i Anya la filla del matrimoni anterior. Anya Forget s'ha convertit en un dels personatges més estimats de la sèrie, una nena òrfana de 4 anys amb la capacitat de llegir la ment d'altres persones. El gos de la família també és molt peculiar. És Bon. A més d'adquirir la capacitat de veure el futur, pot interactuar amb Anya gràcies al seu poder telepàtic. I entrem al món que envolta aquesta família. Yuri Breyer, el germà menor de Yor Forger i un home de 20 anys que treballa al Servei de Seguretat de l'Estat. Manté el seu treball en secret per la seva germana i en canvi fingeix ser un funcionari normal al Ministeri de Relacions Exteriors. Damian Desmond és el segon fill de Donovan Desmond i un estudiant del primer any de l'acadèmia. És increïblement arrogant i suposa que Anya s'enamorarà d'ell amb només mirar-la.
El manga d'aquesta sèrie té també anime, novel·les lleugeres i guies oficials. L'adaptació de l'anime va tenir una primera temporada dividida en dues parts a l'any 2022. Al desembre del 2022 es va anunciar una segona temporada i una pel·lícula. Totes dues s'estrenaran al 2023. El 2021 es va publicar una novel·la lleugera anomenada Retrat de família, que conté 4 relats i una novel·la curta. També va sortir a la venda la primera guia oficial. Quan va sortir l'anime, també es va publicar una primera guia oficial de sortida i una segona al setembre del 2022. La sèrie ha tingut un gran impacte en el món del cosplay i el merchandising, però sobretot el cosplay. Els seus personatges han estat estimats i adaptats per multitud de persones a tot el món. Aquesta comèdia d'espies ha tingut una gran relació amb el món dels premis, ja des de l'any 2019, quan va tenir el primer. Recordem que al llarg dels anys ha anat guanyant diversos tipus de premis pel món del manga i també pel món de l'anime. Recordem que el 2022 al Manga Barcelona es va endur el premi al millor shonen. Fins aquí aquesta ullada que hem fet a una de les sèries que està tenint més impacte els darrers anys dins el món del shonen. Us recordem que podeu venir a la Biblioteca Montserrat Roig per aconseguir-la, així com a moltes biblioteques de la resta de la xarxa de la Diputació de Barcelona. Fins aquí, doncs, aquest microclub d'anime i còmic. Us esperem al proper.